Cicle formatiu de grau mitjà d'esgrima. Per realitzar la prova d'accés específica d'esgrima, aquest vídeo et serà de molta utilitat. En primer lloc, hauràs d'identificar les característiques bàsiques de la sala d'esgrima, descrivint-ne les diferents parts, així com els diversos materials auxiliars que la componen. En segon lloc, hauràs de definir els materials i les indumentàries bàsiques utilitzades a la pràctica de l'esgrima, distingint entre l'utilitzat per l'esgrimidor i l'entrenador, com per exemple les mitges, la coquilla, el peto, el pantaló, les sabates antilliscants, la jaqueta, el guant, la careta i el passant. Per altra banda, a la part pràctica, per començar, es requerirà fer la salutació d'esgrima. Hauràs d'identificar les regles bàsiques d'un assalt anunciant les frases d'armes utilitzades a l'inici i a l'acabament, els blancs vàlids segons l'arma utilitzada i la forma de tocar en cada blanc segons el reglament. Posteriorment, hauràs d'executar els desplaçaments bàsics a les tres armes, aplicant la pose de guàrdia, les tècniques bàsiques de desplaçaments i fons. Seguidament, es realitzarà, a petició de la comissió avaluadora, la presa de les diferents armes i les posicions de la mà armada, la presa de l'arma amb el floret, el sable i l'espasa. Per concloure, col·locat a la pista d'esgrima, hauràs d'executar l'atac simple a les tres armes sobre un company que estarà situat en guàrdia, en distàncies diferents de peu ferm i fons, aplicant correctament les tècniques específiques i dins dels blancs vàlids corresponents amb cada arma. Ànims i molta sort!